pugui començar. Si hi ha silenci, entendrem que tot el que hem dit us sembla bé i que... Voldria preguntar si hi ha algun tipus de... Des del punt de vista de l'administració, no, que sempre l'heu plantejat com a facilitadora en la majoria de casos, no, de tots aquests conflictes, si darrerament es veu alguna llum en aquest sentit o algun moviment, ja sigui per, no sé, inclús a Europa, potser aquí encara no el trobem, no? Però si hi ha algun exemple que doni una mica d'esperança que l'administració estigui les piles en aquest sentit, en algun dels conflictes. No? Home, si us sembla, responc jo perquè fa poc ara ha sortit un informe del síndic en aquest sentit i no els deixa massa bé. És a dir, hi ha un informe del síndic molt recent que alerta precisament de l'increment de conflictes ambientals a Catalunya en els últims anys. Aquests dies ha sortit molt per la premsa, no? Tot l'increment de noves construccions a la Costa Brava, coses que semblava que havíem deixat de banda i que havíem après alguna cosa al passat, doncs resulta que no, i tornem. I per tant, el síndic ha fet un toc d'alerta a l'administració en que ordeni millor els municipis i que no permeti coses d'aquestes, en que planifiqui a nivell energètic molt millor el municipi, el país, i que sobretot efectuï un control clar amb conseqüències davant de casos de contaminació industrial i en activitats potencialment contaminants. Perquè sí que hi ha una normativa, que podria ser millor, però sí que hi ha una normativa. Sí que hi ha unes inspeccions ambientals sobre activitats potencialment contaminants que s'emeten uns informes, alguns dels quals ens alerten de coses, però les conseqüències cap a aquella activitat, és a dir, allò que fa l'administració per solucionar allò que detecten els informes, pràcticament nul. No dic que sigui nul del tot, però és pràcticament nul. En el cas de les canteres, de les activitats extractives, això ho hem vist, vull dir, pedreres que ens diuen no, que els veïns denuncien que generen molta pols i que els permís ambiental no els hi permet fer aquesta pols. No? És que no calen molts informes, perquè vas al voltant d'aquella pedrera i està tot plegat de pols. Doncs l'administració no actua davant aquestes denúncies i fins i tot davant informes ambientals que ho denuncien. No s'actua. Llavors, l'administració té les eines per fer-ho. El que entenem, si ho compartiu, que moltes vegades el que falta és la voluntat d'aplicar-ho. En el cas de Flix, i és del que parlo perquè és el que conec millor, en el cas de Flix, estic d'acord amb el Joan, o sigui, les eines les té. El problema que té l'administració aquí és que, clar, és jutge i part, no? Al final també de totes aquestes històries. I ara l'administració sí que s'ha posat les piles, és a dir, vam haver de pretar moltíssim a l'agència de residus, amb l'antic director, no? Pues imagina't, encara hi és, mare Déu. El vam haver d'apretar molt, perquè socialitzessin el problema, perquè enteníem que estaven pactant d'amagatotis el que s'havia de fer amb el tema dels sòls, parlo ara, sòls contaminats, entre empresa i administració, perquè, doncs perquè clar, les conseqüències per l'empresa podien ser molt altes. És que és veritat, o sigui, si realment algú obliga l'empresa a treure tots aquells sòls, o sigui, s'arruïna. A mi és igual, però s'arruïna. Sí que és veritat que es queden molts llocs de treball també sense buits, no? Però, per tant, l'administració d'alguna manera al final acaba agafant el paper aquest de mediador amb això. El que et volia dir, o sigui, i ara, o sigui, en els últims temps, en els últims 2 anys, sí que s'han posat molt més les piles, és a dir, van rebre toques també des de l'Agència de Residus per veure, perquè la gent se'ls estava queixant molt i perquè hi havia aquests informes tan dolents i totes aquestes històries, i es van posar les piles. I realment l'administració ara el que ha fet és crear unes comissions en què, bueno, tots tenim veu, tots podem aportar, ens discutim, ens diem el nom del porc i bueno, i acaba passant el que l'empresa vol, no? Però la qüestió és que l'administració, per més que vulgui fer-ho i està convençuda de que està fent coses, no pensa mai, pensa en el tema de la contaminació ambiental, però no pensa mai en el tema de la salut.
El tema de la salut el té sempre fora, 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 fora. És un factor que no entra mai en la discussió, amb l'administració. Si entrés el tema de salut, seria una altra història. Seria una altra història. Però per això l'administració està convençudíssima, la Marta Subirà està convençudíssima de que les coses a Flix les estan fent de conya. Estan fent molt bé. Però és que no ho tenen en compte, això. Ho estan fent bé des del punt de vista, potser, tècnic, no? D'intentar contenir i remediar la contaminació. Però si estem parlant de salut ambiental, no ho estan fent bé. En el nostre cas, per exemple, hi ha el cas va arribar a tribunals perquè ja es va fer una denúncia per delicte ecològic contra la fàbrica als anys 90. Sí, als anys 90. Aquesta denúncia al final va arribar al Tribunal Suprem i tot. Vale? Al final es va condemnar a la fàbrica per una contaminació continuada del que es va poder demostrar. 100 anys d'història, al final només es pot demostrar 5 anys d'incompliment de normativa. Però bueno, en tot cas era important i era bueno, pues un pas endavant. No? A dia d'avui encara d'aquesta denúncia la fàbrica no ha pagat res, perquè el que teòricament el resultat de la sentència, que era, bueno, el Joan se la coneix i ho podria explicar molt millor que jo, però la qüestió és que tots els elements de la sentència, el que deien que s'havia contaminat, que no sé què, que no sé quantos, per temes tècnics, al final els advocats de l'empresa van anar-ho canviant, no? Van anar descavalcant, vale? O van anar matisant, i això on diu risc, on diu contaminació no és contaminació sinó que és risc, on diu no sé què ha de ser una altra cosa, total que al final, o sigui, el que era una sentència realment que acabava portant a la presó gent i pagant unes multes importants, es va anar diluint, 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 diluint. I bueno, i a dia d'avui encara no ha pagat res l'empresa, perquè amb tot això pues, al final va acabar apareixent el projecte de descontaminació de l'embassament i clar, bueno, esperem a veure què és el que pagarà l'empresa, però mentre estiguin fent les obres pues, evidentment no pagaran res. Un punt positiu també a nivell de normativa és la llei de responsabilitats ambientals, que el Joan també la coneix molt bé i molt millor que jo. És una normativa que tenim i que és una normativa que seria adequadíssima, ideal també per aquests casos i que ens afavoriria moltíssim perquè realment obligaria aquestes activitats a no contaminar i mirar cap a una altra banda perquè em surt més a compte pagar i ja està. Però realment és el de sempre, sense l'aplicació d'aquestes coses, les eines hi són, però l'aplicació d'aquestes coses és tan complicada i l'administració no ho vol, no vol fer-hi front, no ho vol abarcar, que sempre acabem igual. Però coses n'hi ha i són bones. Podem respondre. Dir-vos també que pel cas de Flix hi ha un documental penjat a la pàgina, una pàgina web que està molt bé, que si voleu consultar per veure encara molta més informació, que es diu Flix, atur o misèria, si ho poseu al Google el trobareu fàcilment. I bé, si no hi ha més qüestions, moltes gràcies a totes i espero tot el que dèiem abans, que a l'altaveu d'aquí que vagi més enllà i a defensar el territori. Gràcies. Imperial Tarracó, ets patrimoni mundial, terra escollida, pel gran imperi dels romans. Imperial Tarracó, les teves patxes són basades pel nostre estimat mar, el blau mediterrani del gran imperi romà. Un temps va ser la capital per Florida i Florida, des fama internacional per tothom admirada, amb un clima ideal. De la Costa Daurada, net joia universal. Imperial Tarracó, les teves platges són daurades pel sol que puga del bon matí des de llevant. Imperial Tarracó, tens una eterna primavera fresca i florida com un moment farcit d'esplor. We'll be right back.
gran imperi romà, un temps va ser la capital per Florida i Florida, que és fama internacional, per tothom admirada, amb un clima ideal, de la Costa Daurada, nens joia universal. Imperi al Tàrraco, les teves patxes són daurades, pel sol que punta, de bon matí des de llevant. Imperi al Tàrraco, tens una eterna primavera, fresca i florida, com un moment farcit de flor. Imperi al Tàrraco! Patrimoni mundial, terra escollida, pel gran imperi dels romans. Imperi al Tàrraco, les teves patxes són basades pel nostre estima mar, el blau mediterrani del gran imperi romà. Un temps va ser la capital per Florida i Florida, tens fama internacional. Mirada, amb un clima ideal, de la Costa Daurada, nets joia universal. Imperi al Tàrraco, les teves platges són daurades, pel sol que punta, del bon matí des de llevant. Imperi al Tàrraco, tens una eterna primavera, fresca i florida, com un moment per si t'esplor.